Aproximadament el 50% de pacients amb malalties metabòliques hereditàries o malalties musculars no disposen d'un diagnòstic definit i d'accés a tractament efectiu i curatiu en gran part es deu a que aquestes malalties són molt heterogènies, tant en la seva base clínica com molecular, i en gran part el desconeixement que tenim d'aquestes malalties. Per això el nostre grup assistencial i de recerca es dedica a l'assessorament d'aquest tipus de pacients i ho fem a per entitats com l'IDIVAPS o el TIBER de uh, malalties minoritàries al que pertanyem, el TIBERER, i també en grups de treball com el que constitueix la XUEC de Metabòliques en l'Hospital Sant Joan de Déu i el TESUR a nivell estatal. Un català, l'altre uh, espanyol. Uh, en el cas de la Xuec a uh, uh, Sant Joan de Déu, doncs ho fem també per transferir pacients pediàtrics que uh, assoleixen la majoria d'edat i han d'anar a l'hospital d'adults. Uh, a nivell de recerca biomèdica, des del laboratori, intentem proveir eines moleculars per uh, l'assessorament d'aquest tipus de pacients i ho fem a través de quatre grans eixos. El primer és entendre l'etiopatologia d'aquests trastorns, que els provoca. La segona eh, gran eix eh, seria eh, entendre quins biomarcadors ens poden ajudar a diagnosticar-los per una banda o a seguir el procés, no? Bi biomarcadors diagnòstics o pronòstics, eh, entendre quins pacients responden a la teràpia o faran una progressió ràpida o lenta a la malaltia, etc. El tercer eix seria eh, trobar, identificar dianes terapèutiques i el quart establir models d'estudi d'aquestes malalties. A nosaltres eh, ens agrada molt els derivats de pacient perquè s'allunyen menys de la malaltia. Ho fem a través de l'estudi de fibroblastes de pacients o d'IPSs que derivem als teixits d'IANA, eh, múscul o, o sistema nerviós, sobretot, que són els teixits més afectats per a aquest tipus de malalties, i a vegades ho fem en dues dimensions o en tres, que llavors parlaríem d'organoids, d'òrgans Això ho fem amb eines funcionals dirigides o amb eines òmiques de gran capacitat de cribatge. A banda treballem en estandardització de tècniques per a aquest tipus de diagnòstics, en biobancs, en registres i també en assajos clínics que intenten acostar Noves eines terapèutiques a aquest tipus de de malalties.